Com haureu pogut veure, m'agrada cantar acompanyat, així que li he demanat a la meva amiga Maria Jacobs que m'ajudi en aquest dia tan especial. Així que us demanaria un fort aplaudiment per ella. Molt bé. A mi m'han demanat que porti un dels tocs musicals al TED, però no només faré això, sinó que us intentaré transmetre quina és la meva visió de com què mou el món. I per començar, deixeu-me explicar que hi ha infinites cançons que es podrien tocar amb la mateixa base musical. Què vol dir això? Que amb quatre acords, sempre amb el mateix ordre, podríem interpretar moltíssimes cançons. I això és el que farem. So hot that I melted, a fur right through the cracks. And now I'm trying to get back. But I won't sí.
saps que el seu amor és complicat, però mai s'apagarà. Nen, sap que des de l'ens un no repetirà, sento que el cor ja no para de bategar. I diu que em pensi, que no pensi en tot el que vindrà, com llapis mai no dibuixa sense una mà. I com llapis mai no dibuixa sense una mà. Gràcies. Bé, aleshores, us podríeu preguntar què fa diferent una cançó d'una altra. Sí, la melodia, el ritme, els sentiments de l'autor, però no només és això, perquè segons qui canta una cançó també ens impacta de manera diferent. I deixeu-me apartar aquest tema un segon i fer un experiment. He trobat a faltar ritme en aquesta cançó. Amb ritme em refereixo a una bateria. Així que el que farem serà muntar una bateria amb tots vosaltres versionant una altra cançó. El procediment serà, dividirem aquesta part de la sala, a la meva esquerra, grup 1, aquesta part grup 2, i els pisos, grup 3. Vale? La cançó és Some Nights, de Fun, i el que farem serà primer assajar el que li toca a cada grup. Bé, vosaltres el que haureu de fer és picar de peus a terra amb el següent ritme. Maria, sisplau. És fàcil, eh? Oh, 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 oh. Vale, molt bé, crec que ho heu agafat. El que haureu de fer vosaltres és una mica més complicat. Haureu de picar de mans, però amb un ritme una miqueta més avançat. Vale? Maria, sisplau. Bé, bé, bé. Wow, wow, wow. I els que esteu als pisos, us demanaria, si us plau, que els que estigueu a la barana tragueu les claus o una moneda i piqueu a la barana amb el ritme que us diré ara. També us demanaré que en aquests trossos de wo, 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 canteu, a veure si sou capaços de portar el ritme i cantar. Vale. Molt bé. Maria, si us plau. El que farem ara, doncs, serà fer una pràctica. Començarem a cantar la cançó, no la farem tota perquè després farem la definitiva, i us aniré indicant quan heu d'entrar i us donaré pistes del que heu de fer. O sigui, heu de fer el que heu fet, però per si no us en recordeu. Llavors, el grup 1 i 2 pot ser que us faci entrar en llocs que no són el wo, oh, wo, oh, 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 una miqueta abans, però tots junts sempre heu d'entrar al wo, oh, wo, oh, oh, oh. Vale? Fem la prova? Some nights I stay up crashing in my bed. Some nights I call it a dream. Some nights I wish that my lips could build a castle. Some nights I wish they'd just fall off. But I still wake up, I still see your ghost. Oh Lord, I'm still not sure what I stand for. Whoa, whoa. What do I stand for? What do I stand for? Most nights I don't know. Whoa. Thoughts any more? Whoa, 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 whoa.
molt bé. Els aplaudiments per quan la fem tota. Vale. A veure si ens surt bé, perquè si ens surt bé ho penjaré al meu canal i sereu els meus nous col·laboradors. Vinga, doncs. Un moment. Vale. Some nights I stay up crashing in my bed. Some nights I call it a joke. Some nights I wish that my lips could build a castle. Some nights I wish they just fall off. But I still wake up, I still see your ghost. Oh Lord, I'm still not sure what I stand for. What do I stand for? Most nights I don't know thoughts anymore. Molt bé, molt bé. No, no. Bé, llavors, ara sí que podríem reemprendre el que havíem deixat a mitges, perquè què fa diferent una cançó d'una altra? Sí, el que ja havíem dit, la melodia, el ritme, les intencions de l'escriptor, però no només això, perquè, com haureu vist, l'esforç, la voluntat, la creativitat i el que sent l'intèrpret també hi fa. I això també és el que fa que es mogui la música. I jo el que dic és, si us he pogut fer moure a vosaltres 400 persones amb la música, imagineu el potencial que teniu vosaltres per moure el món. Perquè no és això el que mou el món? L'esforç, la creativitat, els sentiments, les emocions, les persones. Moltes gràcies. Saludem. Thank you.